Amb aquests cartells, Viladecans ha donat la benvinguda als treballadors d'Ingram Micro, empresa distribuïdora d'ordinadors i productes elèctrics i tecnològics que s'acaba d'instal·lar al Viladecans Business Park. Portem diversos mesos, per no dir un any sencer, treballant conjuntament amb l'empresa perquè el dia d'avui sigui possible. Però la feina no només s'ha acabat, sinó que tot just comença. Per nosaltres és molt important l'arribada de les empreses repercuteixi positivament en, el, en la vida quotidiana de la ciutadania, a millorar la cohesió social, generar oportunitats tant de feina com de col·laboració amb el nostre teixit empresarial. Les oficines, que fins ara estaven a Cornellà, s'ubiquen a l'edifici Austràlia del Parc Empresarial. Ja veus, pues bueno, és un gran canvi. Noves instal·lacions, nous no us més per menjar i bueno, la veritat que tenim un centre comercial a aquest costat que ens dona bastant de servei. Per arribar aquí, doncs, bueno, molt bé perquè la sortida de l'autopista està, està, molt ben comunicat i, i l'entrada d'entrada és molt fàcil i de moment bé, de moment el primer dia molt positiu. Les instal·lacions de Viladecans són la seu d'Ingram a Espanya i Portugal i en aquests moments hi treballen 280 persones.